Bé, doncs demà me'n vaig cap als Estats Units, començo el meu segon semestre al tercer any i us volo demà al matí, ja començo les classes el dilluns, així que ara ja toca tornar-hi. Bé, espero que tot vagi bé i ara acabaré d'empaquetar abans d'anar a dormir. I és una cosa que mai no havia ni planejat ni pensat i no tenia connexió amb la cultura americana. Un lloc nou i un país nou tan diferent sempre fa impressió, però que hi he anat m'ha encantat. Hi ha molta... Sobretot, diguem, l'estímul intel·lectual, hi ha molta activitat al teu voltant. I sempre m'agrada fer moltes coses i això ajuda. Bé, avui és el primer dia de classes, així que ara estic anant a la classe de geometria algebraica. Avui ha nevat una mica, no gaire, però una mica. I aviam què tal el primer dia. Quan jo feia quart d'ESO ja sabia que m'agradava les matemàtiques i la ciència. I va ser el primer cop que vaig als Estats Units i no en coneixia res, però em va agradar molt. En matemàtiques sol passar que sembla que les coses quadren. Sempre fa reflexionar, no? Que llegir teoremes que dius ha de ser veritat perquè és massa bonic i sol ser veritat. Crec que és un distintiu de les matemàtiques també en altres camps, que sempre té una mena de bellesa, que crec que és el que enamora a tothom qui li agrada aquest camp. Però als Estats Units, bé, sí, sempre trobes a faltar casa i culturalment hi ha moltes diferències. I sobretot d'estil de vida. També crec que és potser la cosa que em tira més enrere és el que sempre prioritzen la feina. Doncs ara hem tornat a dinar, que hem anat aquí a un lloc dels menjadors que tenim. I ara aquest és el diari de l'escola. O sigui, el diari té un grup d'estudiants que fan notícies cada dia i publiquen en paper, aviam si ho trobo després, publiquen en paper al diari unes notícies i la meva amiga és la presidenta aquest any i ara entrarà per anar a treballar amb el seu grup, així que aviam què fan. Allà als americans els encanten els clubs. Hi ha molts clubs d'estudiants de tots els àmbits i també hi ha produccions d'estudiants d'obres de teatre, de musicals, fins i tot d'òperes. A mi m'agrada molt la música, toco el piano i el violí. Vaig començar amb el piano, que era música a Barcelona, i un dia vaig veure l'orquestra a l'escola i vaig veure que hi havia un piano però molts violins i vaig decidir que si volia tocar l'orquestra també calia tocar el violí. Bé, ara estem anant a assaig d'orquestra per l'òpera, que comencem la funció dimecres que ve i avui és assaig amb tota l'orquestra i demà amb l'orquestra i amb els cantants. Així que ara vaig amb el violí i la meva amiga Aviva estem anant al teatre a assajar. Aviam com va. Fa molt de fred, ara es veu com surt el vapor de la boca, estem a com menys 10, si està millor a Barcelona, però bé, es fa el que es pot. Crec que és important veure la ciència com una carrera professional més, no ensenyar-ho com una cosa estranya o com una cosa, diguem, friqui, perquè crec que fa més mal d'apartar persones que hi tenen un interès, però diuen ui, no, jo a la meva vida no vull ser catalogada d'aquesta manera. I per tant, diguem, com més normalitzat estigui, com deia abans, no del geni sol que no té connexió amb la societat, que justament negar el fet que està tan ficat en la societat és negar el problema d'ambients que simplement sents que no hi pertanys. Bé, doncs com deia, ara acaba de tornar de la trobada setmanal del grup de dones en informàtica i com deia abans, el que penso que és més important, més enllà de les activitats que puguem fer cada setmana de xerrades o de trobades, el que és realment fonamental en tot això és crear una xarxa. Perquè sí crec que el problema principal, diguem, que causa en molts casos números baixos de dones que es volen dedicar a matemàtiques i informàtica és la falta de suport, és la falta de sentir que en aquell camp t'hi sents recolzada. Perquè al final, més enllà de l'èxit, un vol dedicar-se a un camp on se senti recolzat i on senti que hi està a gust, que se'l valora, que se'l respecta.
i passa que quan en un camp hi ha poca gent amb qui t'hi assembles, costa més trobar aquests punts de suport. Sí que hi ha molta feina a fer tant des d'un punt, tots aquests punts de vista, diguem, tant l'ètic com el de gènere com el de finançament, però crec que s'han fet grans avanços i hi ha molta gent treballant-hi molt i fent una gran tasca i crec que anem pel bon camí. M'agradaria molt fer un doctorat en informàtica teòrica i m'agrada bastant el món universitari. Crec que no em veig treballant en una empresa, m'agrada la idea de... M'agrada ensenyar també i m'agrada la idea de seguir en un ambient acadèmic, però encara queda. De moment crec que el següent pas seria el doctorat i després ja veurem.